Bon dia! Avui farem lasanya de verdures. De fet, la lasanya de verdures es pot fer amb aquelles que nosaltres vulguem. Nosaltres les que teníem aquí més a mà eren aquestes i per tant són les que utilitzarem. Fem la presentació: ceba, pastanaga, carbassó, bròcoli, albergínia. Les començarem a tallar i a cuinar per ordre de duresa, de més a menys. Les tallarem la ceba a quadradets. Primer palets i d'aquests palets quadradets. La part de la tija la podem tallar una mica fineta i utilitzar-la igualment. Començarem a sofregir les nostres verdures. La primera que posarem serà la ceba, amb un bon raig d'oli. I la cuinarem amb uns grans de comí, que li quedaran fantàsticament. Li posem una mica de sal per ajudar a que suï i la deixem tranquil·lament cuinar fins que estigui ben amorosa. La ceba ja ha agafat una mica de consistència, afegim la pastanaga, que és la segona verdura més dura. Al cap de 5 minuts aproximadament podem afegir la nostra albergínia, que ha estat en sal i ha deixat anar una miqueta d'aigua. Passats aproximadament 5 minuts més, incorporem ja el carbassó, que deixarà finalment el bròcoli. No volem que les nostres verdures quedin molt toves. Volem trobar aquell punt així cruixentet de la verdura que és molt agradable, sense que estigui cru, però sí un toc cruixent. I ara sí que acabarem de condimentar amb una miqueta més de sal, que només hem posat sal per ajudar que al principi de tot la ceba cuinés. Posarem una mica de pebre negre acabat de moldre i, si volem, és opcional, una miqueta de curri, que li dona molta alegria i li queda superbé. El curri és molt amic de la coliflor. Acabarem de donar una remenada final perquè tot s'integri bé i el bròcoli, que es cuina en un moment, agafi aquest punt de cocció, li pugi aquest verd tan meravellós que té. Aquest seria l'aspecte que tindrien les nostres verdures acabades de cuinar. Cruixentetes, cada una amb el seu color. Mentre cuinem les verdures anirem fent la salsa, que en comptes de ser una bechamel normal, farem una salsa de coliflor, imitant el que seria una mica la bechamel, però incloent-hi més verdura, en aquest cas, la coliflor. Ja veurem que quedarà molt semblant a la bechamel, però no li posarem ni farina, ni mantega, ni llet. Els ingredients que utilitzarem per fer aquesta salsa són all, que posarem un grill, una ceba i uns quants trossos de coliflor. Tallem tant la ceba com els alls a juliana. Aquí en aquesta ceba i aquest all també li posarem una mica de sal per ajudar a que suï i se'ns cuini millor, i taparem. Aquesta ceba volem que se'ns faci tranquil·lament perquè ens agradaria que no agafés gens de color, per així que la salsa pugui ser el més blanca possible i que s'assembli a la bechamel. La ceba i l'all han anat fent a poc. En els moments que es pugui enganxar una mica a la base de la cassola, podem mullar una mica amb aigua, per ajudar a que no agafi molt de color i no s'enganxi.
I ara ja estaria, ja està transparent, ja està cuit. I ara aquí seria el moment en el que li posaríem la coliflor. I perquè aquesta pugui cuinar bé, podem mullar amb una miqueta d'aigua o amb una miqueta de caldo. Jo ahir vaig fer caldo, que va quedar boníssim. És de pollastre, val? Han passat aproximadament uns 15-20 minuts amb la coliflor tapada. Veiem que està totalment tova i cuita. Aleshores la triturarem amb el Trumix fins que ens quedi una salsa ben llisa. La textura que volem en aquesta nostra bechamel falsa és aquesta, molt semblant a la de la bechamel tradicional. Aleshores, si quan triturem veiem que ens ha quedat massa espessa, li podem afegir líquid, li podem afegir aigua. Barrejarem 3/4 parts d'aquesta salsa amb la verdura que tenim en un bol per poder-la barrejar bé i 1/4 de la salsa la deixarem separada per, una vegada tinguem muntada la lasanya, posar-la per sobre i aleshores gratinar. Doncs començarem a muntar. Sempre a sota una capa de salsa. Aleshores posaríem la nostra primera planxa, que és tan fina que no necessita cocció prèvia. Amb la salsa i amb la temperatura que li donem en el forn ja n'hi haurà suficient. Es cuinarà sol. I anem fent capes de la nostra magnífica farsa de verdures i salsa de coliflor. La cosa quedaria aproximadament així i aquí li posaríem un altre llençol. Una vegada ja tenim la nostra lasanya muntada, ens disposarem a posar la salsa per sobre. Que cobreixi bé. Així n'hi haurà suficient. Veieu quina cremositat? Quina pinta, per favor. Així, ben escampadet. I ara, aquí sobre, li podem ratllar el formatge. Jo estic posant un formatge semicurat, que és de cabra, que és el que tenia, no n'he sortit a comprar. Tots els ingredients els tenia per aquí per casa. Ahir em van portar aquesta coliflor que tenia aquesta pinta impressionant, que de fet podré fer no sé quantes receptes perquè era enorme. Ratllarem el formatge per sobre, un formatge adequat per fer això i perquè se'ns desfaci bé i inclús ens quedi xicletós seria una mozzarella, podria quedar bé, però bé, el formatge que tinguem anirà fantàstic. I ho posarem amb el forn preescalfat a 190 graus uns 15 minuts aproximadament. Sentiu el soroll? Mamma mia! I aquí tenim la nostra lasanya de verdures amb salsa de bechamel. Molt bon profit, família!